Efectivament, tenim el president Quim Torra aquí al costat. President, bona tarda i gràcies per també per ser-hi. Bona tarda, encantat. Com valora aquesta mobilització d'avui que vostè va reivindicar, els últims dies? Fantàstic, fantàstic. Estic orgullosíssim del poble de Catalunya. Estic contentíssim. Ho necessitàvem. Això ens dona tota la força que necessitàvem. I l'esperança i el coratge. És una manifestació molt important. És una manifestació històrica, certament. Ho necessitava? Ho necessitava vostè personalment, president? No, ho necessitàvem el projecte polític de la independència. Necessitàvem tornar a demostrar que ni les pors, ni les amenaces, ni els exilis, ni les presons no havien fet forat en la gent. I que mantenim la mateixa serenitat, la mateixa determinació, la mateixa esperança i el mateix coratge. Però de què serveix aquesta mobilització d'avui i de què li serveix a vostè, al seu govern? El govern li servirà pel que sigui. L'important és la gent, la gent, la gent. És que no se n'adonen, l'estat espanyol no se n'adonen que la clau és la gent. I una vegada més és la gent, i la gent ens portarà allà on vulgui portar. És que estem al segle XXI, és l'any 2018. I per tant, la gent té aquest poder de decidir. I avui ja penso que ha expressat un clam de llibertat, un clam de república, un clam sensacional que s'ha sentit a tota Europa, creïm. Hi haurà alguns independentistes que quan l'estiguin sentint ara li diran, és que nosaltres ja vam decidir, l'1 d'octubre vam decidir, nosaltres reclamem, de fet aquesta manifestació avui convocada per l'Assemblea és fem la república catalana. Clar. Per tant, desobeïm. De fet, la representant dels CDRs, vostè l'ha sentit igual que jo, ha dit, ens farem sentir i reivindiquem que hi hagi l'aplicació de la república. Quin és el seu horitzó pels pròxims mesos? Nosaltres partim del referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre i de la declaració política d'independència el 27 d'octubre. I aquest és el nostre punt de partida. I vam dir que en aquesta legislatura anàvem de la restitució a la Constitució catalana. Però és evident que ara tenim per davant un repte formidable, que és el repte dels judicis. És un repte en el qual nosaltres ara volem centrar-nos, posar totes les forces. Per això vam dir, anem a fer aquesta marxa, que penso que comença avui, pels drets civils, socials i nacionals. Anem a posar tot el focus en la justícia que no tenim a l'estat espanyol i que hem hagut d'anar a buscar fora. Jo avui he tingut una reunió amb tots els corresponsals estrangers que han volgut venir a Palau. Ningú no entén a Europa què està passant. Ningú no entén com és possible que es pretengui jutjar el govern del president Puigdemont sense jutjar el president Puigdemont perquè està lliure. Sí, president, però vostè sap les que Europa no ha fet res. Els estats europeus no han fet res, però la ciutadania europea està allà. Cada vegada ens sentim més recolzats. Vostè no sap el grau de popularitat, el grau de simpatia que els nostres exiliats han rebut arreu. No són rebuts com uns fugats de la justícia, són rebuts com uns líders democràtics. I això és molt important. Si en el front exterior, si des de les institucions catalanes, si des de la ciutadania, que no falla mai, que hi és sempre, i a més des de les presons enviem el mateix discurs polític republicà, tenim unes grans possibilitats d'avançar. Vostè, seva la frase, la independència no es fa als despatxos, això ho ha dit vostè, literalment. Avui, Elisenda Paluzie també l'ha pogut escoltar damunt de l'escenari, ha demanat al govern i als partits que prioritzin l'interès col·lectiu, no els interessos de partit. I ha dit, som tots els que ho farem, no ho hem de fer només al carrer. Una Elisenda Paluzie que, a més, els darrers dies ha intensificat també aquest missatge i ha demanat al govern que es mogui. Què li respon? Que fa molt bé de demanar-nos-ho, perquè és la gent la que ho ha de demanar. I ho ha de ser l'Elisenda, i ha de ser el Marcel Mauri, i ha de ser la gent dels CDRs. Jo vinc d'aquest món, i jo a mi mateix m'ho demano cada dia. Diu, Quim, tira endavant. I des del govern, nosaltres estem portant el lideratge polític. Penso que hem recuperat la veu i el to. Tenim un programa de govern que és una de les vies republicanes, juntament amb l'exili, juntament amb la societat organitzada. I nosaltres hi anem. I nosaltres anem a construir aquesta república amb totes les dificultats que ens trobarem, però conscients, ho ha dit també l'Elisenda, m'ha agradat molt que ho digués, de que requerirà un gran sacrifici. Jo també és una paraula que he utilitzat sovint. Necessitem que la societat catalana sigui conscient del sacrifici que necessitarem, però també avui, per exemple, sabem que una de les tres coses que necessitàvem era el coratge, i ja el tenim. I el que ens falta, i jo penso que també avui ho hem guanyat, l'esperança. Aquest és un moviment d'esperança col·lectiva. Aquest és un moviment per ser lliures. I per tant, això ens dona una gran alegria. Per això és la revolució dels somriures.
President, no sé si ha vist el tuit que ha fet el president del govern espanyol, Pedro Sánchez, fa poc més d'una hora, sí. Dient ley diálogo, esas son las dos palabras en las que se centrarán todos los esfuerzos del gobierno. Llegeixo perquè no hi hagi algú que pugui dir que hem tergiversat les paraules. Diu, uno de los principales problemas de Cataluña es la convivencia, això ho ha dit avui, 11 de setembre, no la independencia, hay que instar a abrir diálogo entre catalanes y el gobierno tiene que animar a ese diálogo. Com interpreta vostè aquest tuit que ha fet? No sé, jo l'interpreto completament al revés, perquè a Catalunya no hi ha cap problema de convivència i hi ha un problema d'independència. Això és el que hi ha a Catalunya. Hi ha un problema de la majoria d'aquest país que va molt més enllà, fins i tot del milió llarg que avui està en aquesta manifestació, sinó del 80% de la població que vol resoldre aquesta qüestió d'una manera democràtica, pacífica i votant en un referèndum vinculant i acordat. Nosaltres partim de l'1 del 27, però li hem ofert al govern espanyol aquesta possibilitat. Ho hem posat sobre la taula, ens arrisquem, diem aquesta és una sortida possible, però ens hem de condemnar a esperar de l'estat espanyol sempre la mateixa resposta. És el mateix el senyor Mariano Rajoy que el senyor Pedro Sánchez. Aquesta és la conclusió a la qual haurem d'arribar aquestes properes setmanes. Vostè encara no té clar. Jo encara no ho tinc clar, jo encara confio, encara espero. I per això nosaltres diem que nosaltres continuarem asseient-nos a la taula. Seguirem negociant. Ara, és evident que esperem per part del senyor Pedro Sánchez que canviï. Si la resposta és, quin ha dit, ley i... Ley i diálogo. Ley i diálogo. Així comença molt bé. Em sembla molt bé el del diálogo. I em sembla molt bé el de la llei, també. Perquè jo també estic a favor de la llei, de les lleis catalanes, que aprovi el Parlament de Catalunya. Aquí és on jo em dec lleialtat i obediència. El meu Parlament, el Parlament de Catalunya, que és sobirà, que és la representació del poble de Catalunya. President, necessitava aquesta manifestació d'avui, aquesta mobilització d'avui, per tancar la cita amb Pedro Sánchez? Perquè ja té cita per veure's a l'octubre o no? No, no tenim cita, i no depenia d'aquesta manifestació. Hi hagués hagut 1.000 persones o 1 milió, la reunió l'haguéssim tingut igual. Però sí vostè hagués anat igual o no? És que no és important que jo hi vagi. No és important, penso, tampoc, hi va dir el senyor Pedro Sánchez. Vostè diu que les mobilitzacions són importants perquè... Vostè diu que el carrer és molt important i, per tant, vostè ha demanat que la gent es mobilitzi. No és el mateix anar a la Moncloa amb una mobilització com la d'avui? No, però jo el sentit que li volia donar a la frase és que per mi el que és important és que entenguem d'una vegada per totes que és la ciutadania la que mou aquest procés. I nosaltres, per descomptat, que estem al seu costat i ells al costat nostre. Jo quan em diuen ni un pas enrere, jo també els dic no, és que tots ni un pas enrere, nosaltres i vosaltres, perquè us necessitem al costat. I jo penso que si recuperem aquesta comunitat entre exili, presó, ciutadania i institucions catalanes, si avancem junts, avancem tots, tenim una força enorme. I l'esperança de viure lliures és una esperança que s'ho endú tot per endavant, que derriba murs. Què l'ha trencat, aquesta comunitat? Què és el que ha trencat, aquesta comunitat que vostè ara anomenava amb els exiliats, amb els presos, al carrer, al govern? Bueno, és evident que nosaltres, si no vam poder fer efectiva la República el 27, si després ve l'aplicació de l'article 155, que ho esberla tot, ens ha costat un temps recuperar aquest to. Ens ha costat, jo ho accepto, i perquè també hi ha hagut estratègies de partits, etcètera, però penso que ara, i jo vaig intentar-ho, dir-ho molt clar en el discurs que vaig fer aquesta setmana passada, ja no sé ni quan era. La conferència de la setmana passada. Ahir el discurs de la Diada d'ahir. No, doncs la conferència... I a menys he fet entrevistes. També, és veritat. No, en la conferència jo vaig intentar dir això, no? Que, ostres, si ara hi ha aquesta oportunitat històrica de tornar a agafar el fil, de que tots junts fem el pas que hem de fer. I ara el pas que hem de fer és centrar-nos en el més immediat que tenim, que és la defensa, insisteixo, la marxa per aquests drets civils, socials i nacionals de Catalunya. Perquè això va més enllà, fins i tot, si em permet, de la independència de la República. Està en joc els valors que han fet d'aquest poble el poble que som. És la mosca de la tele, president. Sempre està per aquí. I en un dia tan calorós com avui també. Un parell de qüestions més. No hi ha dreceres possibles per aconseguir la independència. Això ho ha dit Oriol Junqueras des de la presó en una entrevista a aquesta casa, als matins de TV3. Vostè ho comparteix? Suposo que vol dir que hem de ser tenaços, que hem de ser persistents, que hem de seguir tirant endavant, etcètera. Des d'aquest punt de vista, ho comparteixo. Literalment diu, no hi ha dreceres possibles per aconseguir la independència que no sigui un referèndum pactat. I coincideix, president? Nosaltres hem dit, venim de l'1 i del 27, i per tant, aquest és el nostre punt de partida, i hem ofert al govern de l'Estat la possibilitat de negociar aquest referèndum d'autodeterminació. Entenc que això és el que diu el senyor Junqueras.
I per últim, li haig de demanar per les declaracions que ha fet el ministre d'Exteriors espanyol, el senyor Borrell, ministre Borrell. No sé si n'està el cas. No les coneu, no les coneix. Bé, doncs ha estat entrevistat a la BBC, al BBC Hard Talk, que és un programa d'actualitat política, i allà el ministre d'Exteriors ha dit: jo personalment preferiria que aquestes persones estuvieran en libertat condicional. Aquest és el tuit que ell ha hagut de fer, que ha dit que les seves paraules s'han tergiversat. Diu: jo personalment preferiria que aquestes persones estuvieran en libertat condicional. Creo que hay otras maneras de prevenir que se fuguen. Això ho ha dit... Otras maneras de prevenir que se fuguen. A una pregunta sobre els polítics presos. Com interpreta aquestes declaracions ara del ministre Borrell, que n'ha fet algunes també des que va prendre possessió del seu càrrec? Sí, bueno, nosaltres, com que no podem acceptar ni tolerar que votar sigui delicte, ja entenem que no és que ni en llibertat condicional, és que nosaltres el que demanem és que aquesta causa s'acabi avui, que els presos polítics surtin i que tornin els exiliats. Dit això, doncs el senyor Borrell té la possibilitat d'anar al Congrés de Diputats i presentar una moció per aprovar en aquest sentit una... I nosaltres li donarem tot el suport. Que tingui el valor d'anar al Congrés de Diputats i presenti una moció demanant la llibertat condicional dels presos. O demanant explícitament que no pot ser, que en el segle XXI no s'entén, que no pot ser que tinguem presos polítics, que no pot ser que es pretengui jutjar el govern del president Puigdemont amb el president Puigdemont fora, lliure. De debò, penso que aquestes contradiccions fan que aquesta causa, que ens adonem que això és una farsa i que això és una causa contra l'independentisme, que això és el que pretenia l'Estat. President, ja sé que tot va molt ràpid, que seria impossible pensar que en tot l'últim any ha passat el que ha passat en aquest país, en molts sentits, però vostè, si mira una mica el futur, es veu de president del govern de la Generalitat la pròxima diada, la diada del 2019? Jo crec que sí, perquè no hauria de ser així. Jo tinc total confiança amb el meu govern, amb la majoria parlamentària, amb el poble de Catalunya. Penso que estem fent el que hem de fer. Jo em sento molt recolzat, vagi on vagi. Sento que la gent t'agraeix qui siguis, que estiguis treballant per la República i per la independència. No crec que depengui de nosaltres, potser dependrà més de l'Estat espanyol aquesta resposta. Gràcies, president Torra, per ser demanant aquest especial de TV3. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Adéu-siau.